Bona tarda, president, conseller, diputats i diputades. Bé, doncs ara ens toca aquesta tarda poder debatre sobre la llei d'acompanyament als pressupostos per al 2015, una llei de mesures fiscals i financeres que justament tenen per objecte, i tan bé com diu el seu títol, regular impostos, modificar taxes, és a dir, intentar cercar més ingressos per fer front a les despeses i així poder complementar els pressupostos que vostès ens van presentar i que aquest matí s'han debatut. El grup parlamentari socialista ja va presentar una esmena a la totalitat en aquest projecte de llei. Ja vam explicar que bàsicament perquè no compartíem el projecte per dos motius que molt ràpidament voldré comentar. El primer és que vostès de nou creen taxes, creen noves taxes i incrementen 33 ja existents. Algunes d'elles es van modificar fa tan sols un any, l'any 2014. Per tant, aquest afany seu de crear noves taxes i d'augmentar taxes nosaltres no la podem compartir, i més en el moment que vivim, i em sembla que n'hem parlat molt a bastament aquest matí. En moments molt difícils, vostès segueixen apostant clarament per una fiscalitat indiscriminada, per taxes universals, perjudicant a qui més està patint la crisi, que són els ciutadans, que són els petits empresaris i que són els autònoms. Taxes que significaran més renda disponible pel ciutadà i, per tant, menys capacitat del ciutadà per poder consumir i per poder gastar, i, per tant, que l'economia pugui funcionar molt millor del que ho està fent fins ara. Per tant, no podem estar d'acord amb que vostès creïn noves taxes i n'augmentin 33, algunes ja modificades l'any 2014. I tampoc podem estar d'acord amb que vostès modifiquin 35 lleis a través d'aquesta llei d'acompanyament, perquè, com deia, l'objecte d'aquesta llei no és un altre que regular impostos o taxes. I, per tant, vostès per la porta del darrere, com sempre, a través d'un calaix de sastre, modifiquen preceptes legals, evitant la participació, el debat democràtic i la transparència, que és un exercici habitual ja d'aquest govern, però nosaltres això, evidentment, no ho podem compartir de cap manera. I, a més, aquests 35 preceptes legals que vostès modifiquen generen inseguretat jurídica, perquè al final el no haver-hi tramitació parlamentària i no haver-hi debat parlamentari no genera més que això. Per tant, una llei injusta, ho dèiem, per aquesta fiscalitat indiscriminada, però també una llei sense relats, una llei trampa que el que ens porta és a una modificació per la porta del darrere de moltes lleis. Miri, nosaltres hem presentat 165 esmenes en aquesta llei de mesures, 852 a la llei de pressupostos, quasi 1.000 esmenes en aquest projecte, que és el més important que aprova aquesta cambra, perquè és el que fixa les prioritats del govern. Nosaltres, ja ho hem dit aquest matí, no les compartim, per això presentem totes aquestes esmenes. Les nostres esmenes van bàsicament en dues línies, eliminar algunes de les taxes que vostès plantegen i, sobretot, l'augment de taxes que de manera indiscriminada fan i generen desigualtat. Miri, li poso alguns exemples de taxes. En el sector agroalimentari, per exemple, vostès, i així ho tenen escrit, diuen que el sector agroalimentari és un dels sectors més importants de l'estratègia RIS3CAT. És tant així que vostès, en comptes d'ajudar les empreses i reduir els seus costos i que puguin ser més competitives, que probablement aquest és el nostre objectiu, vostès el que fan és augmentar els costos tant de l'aigua com dels residus d'aquestes empreses a través d'aquesta llei d'acompanyament. Castiguen a un sector que està patint molt, que ha vist reduït el seu pressupost amb el 40% gràcies a Convergència i Unió i Esquerra Republicana, i, a més, pateix any rere any com no se li paguen les subvencions pertinents perquè el retard és cada vegada més flagrant. Però poso aquest exemple d'un sector que vostès sempre atribueixen a un sector estratègic, però en posaré un altre, que vostès també moltes vegades el citen, els emprenedors, els autònoms, els emprenedors que sembla que ens han de salvar de l'economia. Doncs miri, un emprenedor que avui vulgui obrir una autoescola ha de pagar una taxa un 30% més cara que l'any passat. Doncs bé, si això és ajudar els emprenedors i aquells que han d'aixecar l'economia i ajudar a crear llocs de treball, doncs expliquem a vostès què és recolzar-los, perquè realment a nosaltres això no ens ho sembla. Per tant, no recolzarem la seva política d'augment de taxes i de creació de noves. I després, per la porta del darrere, 35 preceptes d'ella, de molta diferent envergadura: Institut Català de la Salut, llei del taxi, llei ferroviària, Servei Meteorològic de Catalunya, IDESCAT, CETITI, CAEN, llei de funció pública, en fi, modifiquen vostès 35 lleis que res tenen a veure
amb aconseguir més ingressos. Em sembla realment molt poc rigorós i molt poc seriós per part seva. Vull citar només 2 exemples d'aquestes modificacions que vostès fan. Parlen sobre la llei de funció pública, perquè aquest ha sigut un tema molt important a la llei de pressupostos, perquè justament l'únic augment de despesa que fan vostès, excepte els 88 milions d'euros que ha aconseguit posar el senyor Aragonès per temes socials, doncs, a part d'aquests, l'únic que han augmentat és per la despesa extraordinària, la paga extraordinària dels funcionaris i el 15% de la jornada dels interins. Doncs bé, malgrat que han fet això, nosaltres ho hem recolzat, tot i que no ens sembla suficient, han fet això però després modifiquen alguns preceptes de la llei de funció pública que a nosaltres no ens agraden gens i no ens convencen gens. Vostès creen, per exemple, un fons de funcionaris interins per programes temporals i ara tots els funcionaris interins hauran de passar al Departament de la Direcció General de Funció Pública i ell la distribuirà segons els programes temporals que hagin de desenvolupar. Entenem que un cop desenvolupats aquests programes temporals amortitzaran les places. Per tant, expliqui'm si no és una contradicció que per un costat allarguem la jornada al 100% als funcionaris interins, però per altres els estem dient que un cop facin aquests programes temporals anirem amortitzant places. Bé, no ho entenc. I l'altre, greu per nosaltres, és el tema de la mesa negociadora única. Vostès creen una mesa negociadora única, tampoc ens estranya, el que ens estranya és que Esquerra Republicana d'alguna manera ho recolzi, Convergència i Unió va recolzar la reforma laboral del Partit Popular i evidentment es va carregar d'aquesta manera la negociació col·lectiva. Amb aquest precepte també ho farà i per tant evitarà que es pugui negociar d'una manera raonable, amb transparència i sense obscurantisme els acords laborals amb els funcionaris públics. Ens sap greu això perquè probablement no necessita modificacions puntuals la llei de funció pública. El que necessita l'administració és una reforma estructural que no s'ha fet i que, per desgràcia, la vicepresidenta, ja l'han dit altres vegades, no ha volgut entomar d'una manera valenta. I això probablement també ens ajudaria a ser més eficients i més eficaços. I segon element que també modifica, que aquesta també podríem dir que és quasi bé de traca i mocador, que és que modifica 24 preceptes d'una llei, que és la llei 20/2009 de control d'activitats ambientals i activitats econòmiques, quan justament aquesta llei també la modifiquem amb una tramitació d'una llei que tenim en marxa, que és la de simplificació administrativa. Perfecte. És a dir, ara modifiquem una llei, però resulta que amb una llei que tenim en tràmit també modifiquem aquesta llei. Escolti'm, sap què genera això, senyor Turull, a les empreses, que són les que demanen llicències d'activitats per poder realitzar activitats en els municipis? Inseguretat jurídica. Això genera inseguretat jurídica. I si hi ha una cosa que volen les empreses, sí, és seguretat jurídica i seguretat política. I aquestes dues coses, per desgràcia, ni vostès ni Esquerra Republicana li garanteixen. Això és el que passa en aquests moments a aquest país. Però bé, em voldria centrar en el tercer punt important, que veig que al senyor Turull no li ha agradat el que li he dit. Bé, el tercer punt és el de les estructures d'estat. Esquerra Republicana va presentar un seguit d'esmenes, evidentment són unes esmenes que va condicionar a que fossin aprovades per Convergència i Unió per tal que Esquerra pogués aprovar els pressupostos, unes esmenes que bàsicament plantejaven crear unes estructures d'estat. Entraré en detall amb això una mica més tard, però voldria dir dues coses. En l'acord de Convergència i Esquerra, l'acord que van presentar Convergència i Esquerra, ara fa unes setmanes, deien que aquest acord volia complir dos objectius. Un, mantenir les polítiques socials o pal·liar els desequilibris de desigualtats a través de polítiques socials, per això els 88 milions d'euros de 23.500 de despesa no financera que hi ha al pressupost, i per l'altre crear estructures d'estat, preparar les estructures d'estat pels resultats del 27 de setembre. Bé, sobre la primera, jo, senyor Aragonès, no sé si vostè ha escoltat el senyor Fernández Teixidó a l'última intervenció al migdia. Crec que sí, perquè vostè és una persona seriosa i ha estat aquí durant tot el debat. Jo, després d'escoltar el senyor Fernández Teixidó, no entenc com Esquerra Republicana pot votar favorablement aquests pressupostos. Ha fet un discurs antisocial, ha fet un discurs d'una persona que no està a la realitat i que no coneix el que està passant. Sí, és que el Fernández Teixidó ha dit que en aquests moments no hi ha cap ciutadà sense cobertura social. Miri, escolti'm, Xarxa Europea de Lluita contra la Pobresa, pàgina 45 d'aquest informe, ho dic perquè ho poden buscar i llegir. Diu: hem passat en els darrers temps de 230.000 a 460.000 pobres severs a Catalunya. No en risc de pobresa, severs, pobres severs. Hem duplicat aquesta tasca. És la comunitat autònoma, aquesta, la nostra, la catalana, que més pobres severs aporta les dades de la crisi. No crec que nosaltres puguem estar molt contents d'això.
és una dada greu. I ha dit el senyor Fernández Teixidó, és que està de moda parlar de desigualtat, està de moda parlar de pobresa. Miri, escolti, no està de moda, és que això és un drama. És que això és un drama. Vostès van veure el programa sobre pobresa infantil el diumenge, al 30 minuts, perquè, escolti'm, el Twitter bullia, la gent estava indignada. Escolti, és que a mi em fa vergonya estar sentada en aquests escons. Em fa vergonya que siguem polítics i no siguem capaços de resoldre aquest problema tan greu. Un drama, no una moda, com ha dit el senyor Fernández Teixidó. Jo crec que les coses s'han de prendre una mica seriosament, que hi ha gent i hi ha nens que ho passa molt malament a Catalunya. I el senyor Fernández Teixidó ha vingut aquí a explicar-nos una milonga que no es pot creure ningú. Per tant, em sorprèn, senyor Aragonès, que vostè, després de la seva intervenció, encara pensi que poden votar aquests pressupostos amb Convergència i Unió. I deia el Pau Mariclose fa uns dies, deia, ha crescut més la desigualtat a Catalunya que a Anglaterra amb la Thatcher i als Estats Units amb la Reagan. Déu-n'hi-do. Això ho deia, sí, ho deia, no ho deia, ho dic jo, ho diu un sociòleg, una persona entesa, i per tant, escolti'm, em sembla que ens hauríem de mirar una mica més el que està passant al nostre país si és que no ho coneixem. Ens ho hauríem de mirar una mica més. Però bé, jo suposo que Esquerra Republicana amb aquest tema s'ha donat per vençut, amb el tema social, i ell està per treballar per les estructures d'estat. I aquí em voldria aturar. Miri, algun diputat ho ha dit aquest matí. Una de les coses que nosaltres no entenem, el meu grup no entén, és com vostès que parlen tant de mandat democràtic, abans d'unes eleccions a les que vostès diuen que el poble català haurà de decidir què vol, ja han decidit pel poble català que sí volen ser independents i que sí s'han de crear estructures d'estat. Però si encara no hem votat! O és que vostès ja saben el que vol el poble de Catalunya? Doncs, escolti'm, són vostès molt llestos, podrien dedicar-se a fer altres coses també, si resulta que saben el futur 6 mesos abans que passin les coses. És que el poble de Catalunya no ha decidit, i ens sap greu que vostès, que parlen tant de mandat democràtic, no se'l creguin i, per tant, posin el carro davant dels bous, com moltes vegades fan, i ja comencin a crear estructures d'estat. Però miri, els ha sortit una mica malament la jugada, perquè resulta que el Consell de Garanties Estatutàries els ha dit que les estructures d'estat que vostè voldria crear no les pot crear. Sí, senyor Junqueras, em sap greu, perquè no compleixen ni l'Estatut de Catalunya, que és veritat que Esquerra Republicana no el va votar, ni la Constitució espanyola. I, per tant, com que no compleixen cap d'aquests dos, ni respecten cap d'aquests dos preceptes legals, doncs no poden tirar endavant aquestes estructures que vostès volien crear i que van presentar a través d'unes esmenes a la llei de mesures. També curiosa el seu procediment, perquè en la comissió on es presenten les esmenes, vostès van fer una cosa insòlita, almenys per la diputada que els parla, ara faig de Fernández Teixidó, i van votar-se en contra les esmenes que vostès van presentar. És a dir, vostès van presentar unes esmenes a la llei d'acompanyament, se les van votar en contra, així no quedaven aprovades, no tenien el perill que el Partit Popular demanés un informe al Consell de Garanties Estatutàries per tal que passés el que ha passat finalment, o no. Doncs llavors, a veure si m'expliquen vostès què passava, que és que havien d'acabar de negociar amb Convergència i Unió. El cas, sigui una cosa o sigui una altra, és que vostès van votar-se en contra de les seves pròpies esmenes, una cosa insòlita, probablement en aquest Parlament, i després, posteriorment, el Consell de Garanties Estatutàries, amb el ponent Joan Ridao, ha dictaminat, i l'informe és molt llarg, que aquestes estructures d'estat no es poden crear a la seva gran part perquè no respecten aquests dos preceptes que comentava abans. I ara vostès ens presenten fa unes hores, s'ha de dir també, fa unes hores, ens presenten unes transaccions alternatives a aquest informe del Consell de Garanties, en el que plantegen bàsicament fer plans directors, plans estratègics, que ens hauran de portar un dia les estructures d'estat. I a mi em sembla bé que facin això. Ara, això tampoc va amb molts recursos, suposo, perquè al final hi ha un equip potent a la Generalitat que pot treballar en aquest sentit. Ho dic perquè per l'Agència Tributària de Catalunya hem contractat a 2 inspectors de l'Estat perquè ens facin plans estratègics o ens facin el full de ruta cap a aquesta nova agència. I hi ha uns recursos aquí dedicats a això, per exemple. I nosaltres, a més, quan els hi hem demanat, i li vam demanar a l'anterior ple, que el que caldria fer, més que una nova agència, és quin és el model d'agència, cap a on ha d'anar l'agència. Per tant, fem un pla estratègic, ens van dir que no. Ara ho faran, ens n'alegrem, esperem que tots aquests plans directors que vagin fer vostè sobre l'agència tributària, sobre l'agència de protecció social i cada una de les estructures
vinguin en aquest Parlament, no com ha passat amb l'Agència Tributària, que ens hem trobat l'estudi via llibre a les llibreries, podríem dir, sinó que vinguin vostès aquí, siguin transparents, comparteixin la informació i podem debatre aspectes tan importants. També els hi recordo, estructures d'estat no només són aquestes, tenim estructures d'estat en aquest país ja funcionant i que per desgràcia estan desmantellant, com l'educació o la sanitat. Els hi diem moltes vegades, home, doncs prenguin una mica en sèrio aquestes que ja estan en funcionament i mirin que vagin millor. No fos cas el 27 de setembre, no és que hagin de crear, és que hagin de rehabilitar aquestes que en aquests moments estan passant per els moments més baixos de Catalunya perquè fa als recursos i a la dedicació que vostès els hi fan. Per tant, ens sap greu, però no podrem votar favorablement aquesta proposta que vostès ens presenten i tant de bo Esquerra Republicana es plantegés també el seu posicionament perquè ni polítiques socials ni estructures d'estat.